quan creem un model matemàtic, estem agafant la realitat i posant-la en termes abstractes, en forma d'objectes matemàtics, que després manipularem per obtenir resultats, per obtenir les respostes a alguna pregunta que ens hem formulat sobre el món real. La creació de models matemàtics s'assembla una mica a la creació artística, en el sentit que necessita tècnica i necessita una mica també d'inspiració i que es va millorant amb l'experiència. Igual que un pintor, per exemple, per aconseguir un determinat color ha de saber barrejar els colors bàsics en una determinada proporció, també per crear un model matemàtic ens cal adquirir la tècnica, ens cal conèixer els objectes que podem utilitzar, les equacions, les funcions, la geometria, les probabilitats, els números. Tot això són objectes abstractes amb els quals representem parts de la realitat. I hem de conèixer les seves propietats i com els podem combinar. Després, per la part de la inspiració, ens cal seleccionar aquelles característiques del problema real que són rellevants i que influiran realment en la solució. No ens hem de deixar cap característica important del problema, però a la vegada hem de saber deixar de banda aquelles característiques que aportaran molt poc a la solució, que són més irrellevants i que l'únic que farien seria complicar el model i que no sabéssim resoldre, que no sabéssim què fer amb ell. Una de les coses més interessants i divertides dels models matemàtics és que el seu àmbit d'aplicació és absolutament transversal. S'aplica en l'àmbit científic, a l'àmbit industrial, a l'àmbit social, esportiu, econòmic, i els models s'assemblen, usen objectes matemàtics semblants, usen tècniques de resolució semblants, de manera que podem fer coses matemàticament semblants i aplicar-les a situacions totalment diferents i noves. I al mateix temps, però, cada problema és diferent. Cada problema té característiques que el fan singular i que ens cal tunejar aquells altres models que ja teníem per adaptar-los a la nova situació. Rara vegada podem directament usar coses que ja tenim fetes. Per tant, cada cop és un procés creatiu. Què ens cal saber per desenvolupar models matemàtics efectius? Ens cal entendre una mica o voler aprendre una mica del camp d'aplicació d'on prové el problema, per poder entendre el problema i per poder explicar els resultats a les persones interessades. Ens cal saber una mica de computació. És molt estrany actualment poder resoldre un problema real només amb llapis i paper. Els ordinadors sempre intervenen i ens cal conèixer la capacitat dels ordinadors i les seves limitacions. Si sabem obtenir el resultat exacte d'un problema amb un mes de computació, però el resultat es necessita en una setmana, això no ens serveix. I de vegades es necessita dia a dia amb dades diferents. I llavors, en aquesta situació, el que fem és intentar simplificar el model o intentar resoldre'l només de manera aproximada, però que encara sigui prou bona per al propòsit que es busca i en el temps en què es necessita. Ens cal saber també treballar en equip, com actualment passa en totes les disciplines, treballar en equips interdisciplinaris, i ens cal saber moltes matemàtiques abans de començar a fer bons models. Sí, però no tantes, no tantes. Sobretot el que cal és practicar i es practica a la vegada que s'aprèn la tècnica, a la vegada que s'aprenen més matemàtiques.